Acceptar-se, Per a deconstruir-se. desaprendre coses que pensàvem que ja teníem clares. Revisar tradicions que a dia d'avui ens semblen una borrada. Revisar-se contínuament, aprendre dels errors. Escoltar altres realitats per a exercitar aquest múscul tan important, l'empatia. Quasi res, i podem seguir i seguir. Anem fortets, eh? I tant, i ho hem enumerat tan bé que semblava fàcil. I no sempre ho és. El que sí que és, sempre és necessari. Vinga, va, comencem? Passeu al piset. Hola, Diana. Hola, Carmen. No sabeu el plaer enorme que és per a nosaltres rebre-vos així al piset. Sabeu que tenim una habitació lliure, espero que no se vos faci incòmode. I això no és cap càsting, però és que necessitem conèixer les persones perquè, home, l'anterior companya de pis que teníem... Està xapadeta l'antigua. Sí. Entonces, nosaltres sempre volem gent que tinga aquesta capacitat de seguir aprenent, no? Perquè si no és així, n'hi havia molts dies que ens miràvem tu i jo i diem, papa. És que si ens coneixeu o qui ens conega a Artur i a mi, de veritat, és que palique mos en sobra un rato. Sí. I aleshores, a les hores de sopar, després de tal, ens agrada fer la xerraeta, sobretot debatre, temes trascendentals que mos agrada ficar-nos serios. Sí, te quedaba la comida aquí, ¿no? En el otro. Profundos, total. I el problema en el xicón era que lo del progrés en ell no anava. Ell era més de conservar. I a tu t'ho han dit alguna vegada, lo de que has canviat o... Sí, i jo crec que és bo també, no? En plan, a mi m'agrada no ser la persona que he sigut, perquè això significa que estic evolucionant, no? I que estic mirant endavant sempre i aprenent coses noves i canviant coses de mi que no, igual no funcionen. És que jo crec que el canvi ha de ser diari, ¿no? O sea, quan... Conociendo personas diferentes, porque si te quedas solamente con lo que ves en tu casa y lo que ves en tu clase del colegio, es como, jolín, qué pensamiento tan limitado, ¿no? O sea, ya al viajar, conocer otras personas, otras edades, pues ya... No, i també eixir de la teva zona de similitud o d'analogia de pensament, saps? Perquè al final pensem que el món és com el que compartim nosaltres en el nostre cercle de confiança i no és eixe món. A vegades, no sé si vos passa, a mi sí em passa, escoltar les animalades més grans fa pensar de què tinc jo d'això? Perquè a vegades pensem que no tenim res, però alguna cosa sí que tenim, de prejudicis, de certes mogudes d'això. Alguna cosa ressona. I no us ha passat mai, per exemple, que en xarxes heu pensat, ostres, estem avançant com a societat, saps? La gent que nosaltres seguim... Però és mentira. Clar, és mentira. Ja estem en el pessimisme. És una bombolla. No, de verdad, o sea, es que esto es una burbuja, es que me pongo, o sea, porque es que me doy Jo cuenta... també m'he adelantat, Es que, perdona. A veure... Això és el que busquem al piset. Es que si buscáis intensidad, yo soy vuestra chica. Sí. Pues me di cuenta que hubo una burbuja hace poco, porque yo no tengo casi hate, la verdad, en mis redes sociales, casi todos son comentarios positivos, tengo muchísima suerte con la gente con que comparto espacio en redes sociales, y se me ocurrió hacer un vídeo crítica al personaje de Fatsuit que han hecho en una serie de televisión, y bueno, eso ha sido peor que hablar de fútbol. Has tocat una sensibilitat molt forta, no? Guau. Me cayó la de San Quintín, me pusieron a caer de un burro... Però y yo per dije, què? En quin argument? Vull dir, que piel más fina, como no nos vamos a poder reír de lo gordo, que si no nos reímos ni de lo gordo, ni de lo visco, ni de los cojos, ¿de qué nos vamos a reír? És lo típic. Como, pero perdona. O sea, digo, pues cariño, llevo casi 8 años en redes sociales, nunca me he metido con nadie y alguna risilla he arrancado. Claro, però és que jo crec que ahí és on trobem esta necessitat de revisar-nos i podem parlar de la incomoditat de revisar-nos. És a dir, jo crec que revisar-se és necessari, però és incòmode. Sí. Es que eso levanta ampollas, porque ese vídeo lo habrá visto gente y habrá dicho, ostras, pues yo me he reído de este personaje, soy una persona horrible, te lo estoy diciendo en tu cara y te está doliendo. És que això és la clau. Això és la clau. No hem tingut alguna vegada coses que hem fet en el passat que les veus avui en perspectiva i dius, mare meva, tu, jo moltes. Passa. Jo moltes. Totalment. I vos passa que trobeu que sou millors persones que fa uns anys? Yo quiero pensar que sí. Jo també. Jo també, sobretot perquè, no sé, jo al final, per exemple, jo m'he criat en un poble i jo no havia viscut moltes realitats que després al vindre així, conèixer penya en la universitat, compartir un piso, i així, coneguent, vivint fora d'Espanya també,
no sé, és com que t'obri molt la ment perquè coneixes altres realitats i al final dius, vale, no, és que el que jo he vist no és l'únic que n'hi ha, no? Total. Sempre és molt això, però jo, per exemple, no he eixit molt, no he viscut fora, no he estat d'Erasmus i de més, però vivim en l'era de les xarxes socials, per tant, ultraconnectats. Qui no vol connectar en les diferents realitats i les diferents sensibilitats, crec que és perquè no li dona la gana. Vull dir, i, de tota manera, brazos abiertos de siempre es pot, pero la negativa a modificarse es un poco viejuna. Hay un montón de ya, información ¿no? a disposición. Yo estoy súper de acuerdo con Carmen. O sea, yo podía tener toda la empatía que tú quieras, te educan en no ser racista, empatía con la inmigración, tal, hasta que yo no me vi discriminada como inmigrante y lo sentí en mi piel, dije, ¡oh, no! O sea, tú imagínate yo con 20 años en Londres, una mano delante, una mano detrás, me trataron fatal. O sea, viví de todo y lo peor. Y ahí dije, ostras, y pensé, y no soy una mujer racializada, tú imagínate. Es que, claro. O sea, que si me blanca que la pared. Si yo fuera racializada, o sea, ¿qué nivel de discriminación hubiera tenido? Claro, es que el problema tú allí el Aún así tenías... tengo privilegio de ser blanca. Claro, y el problema tú allí el tenies quan obries la boca i dius soy espanyola, però imagina't la gent que ja només de veure la que és racialitzada, els problemes que té ja sense parlar, o sea, sense dir Sí, res. exacto, simplemente viéndote. És fuerte. Sí, també hi ha una cosa en plan de... Cada vegada un món més distint entre nosaltres, per sort, jo pense, encara que a molta gent no li ho parega, val? Però costa tantíssim acceptar cadascú com vulgui ser, respectar-se, tal. Crec que no. De veritat, ataca el fet de que tu demanes un respecte per X, el que jo te'l tinga, està canviant alguna cosa? No entenc això. Absolutamente nada. Que la gente reclame sus derechos no te quita los tuyos. Es que no he pillado mal. Es que parece pero es que la diversidad da miedo, lo diferente da miedo, lo que no conoces da miedo. Entonces es una movida. No. A mi me passa un poc el que ha dit també de... tu penses, perquè te rodeges de la teua gent que més o menys pensa com tu, potser n'hi ha alguna persona que dius, bueno, vale, plan, tenim opinions molt diferents, però en general totes les opinions són molt homogènies. Aleshores, i en xarxes socials passa el mateix. Aleshores dius, que guai, la gent jove, a tope, feminisme, tal, respecte... Però després comences a conèixer altra gent que no està dins de lo que tu estàs acostumada i te n'adones que no. Jo vull pensar que sí, que anem caminant cap a un futur millor, perquè sí que és de veres que n'hi ha coses que estan molt millors que abans i la mentalitat és molt diferent, però no tot està guanyat. L'heu cagat alguna vegada? A veure, jo és que... Què és cagar? Què és cagar? Què és cagar-la? Perquè, clar, jo sí l'he cagat a voltes. I al principi, com que tenia molta por, no? Perquè, bueno, quan vaig començar a dir, vale, jo, xica, soc feminista, vale? Però estic aprenent. I l'aprenentatge porta errors. Aleshores, vos passa a vosaltres també que teniu por de vegades de parlar de certs temes per por a cagar-la? Mogolló. No? Com que podríeu aportar, per exemple, a una conversa en un grup de col·legues o tal, i no parleu de cert tema, no el tragueu perquè teniu por a cagar-la fort? És que això, què és cagar-la? ¿No? Claro, a ver, yo sí que me suelo lanzar bastante, hablar de absolutamente todo. Sí que en redes sociales la he cagado alguna vez, pero es que es normal porque son ya muchos años y es que nos vamos deconstruyendo, lo que hablabas al principio de somos personas diferentes, menos mal. O sea, os voy a contar una a riesgo de ser cancelada en este mismo momento. No, nena. Pensa que sí no tenem a cancelar. Porque eso está ya en oculto para que nadie lo vea. D'este episodi no ix, d'este episodi no ix. Com a molt farem un silenci incòmode i ja està, i seguirem a avant. mal, igual me echáis al de este plato, eres una maldita. Ni a una habitació o dos, perquè depenent de lo greu que siga, conta-la i me quedé jo. Igual me estoy autosaboteando y me voy a quedar sin habitación. Ahora lo veo de esta perspectiva y digo, madre mía, qué grave es. Estoy hablando de hace... Vamos a contextualizar esto, por favor. 5, 6, 7, casi 8 años. Casi 8 años, pensad, hace 8 años los conocimientos que teníamos... Soy muy consciente de lo que era yo en 2014. Vale. Pues hice un vídeo imitando algunas canciones, mis canciones favoritas, ¿no? Entonces me disfrazaba de los cantantes. Claro. Claro. Oh. Allí yo me pinté de marrón. Ya, claro. Pero, a ver, a mí me parece... Era el cantante de Bonnie M. Y yo me pinté de marrón, me puse una peluca afro...
todo eso está ya en oculto. Pero no creo Pero- que es Porque, en el teu y de hecho le context. llamé a ese vídeo, mira, no, mira quién canta, un nombre de un programa de estos Sí, de cantantes. sí. Tu cara me suena. Eso, claro, y era en plan de, tu cara no me Tu suena, cara ¿no? pintada de marrón me suena, ¿no? Claro, y era como, Ya. tía, no hagas eso. Entonces, eso ya está en oculto, ya nadie lo ve. Vale, yo pues me he arrepentido muchísimo. Yo tengo No lo una volveré a hacer. lectura súper positiva de esto, que tú ahora mismo estás diciendo, tía, la cagué, he aprendido por el camino Sí. y estoy evolucionando. Por supuesto. Y poder decir que l'has cagat, y en plan de... No utilizar frases célebres de lo siento mucho, me he equivocado, no volverá a ocurrir. No, la cagué, eso está Però muy mal. no passa res, no? No és precís fer un Pablo Motos de pilotar i avant i que siga... ¿Queremos meternos en ese melón? melón? ¿La abrimos ese melón? Ah, vale. No, perquè igual si Porque entonces me pongo... si no trobem convidat podríem convidar-lo. Claro, és valencià, també, segur que pilla propet. ¿T'imagines no me compartir recuerdes. pis en Pablo Moto? Si estàveu fugint de lo ranci, crec Ah, sí, que igual s'havien no. dit que no volíem gent antiga. Uy, es que claro. És que... I que No nos van a invitar nunca jamás al hormiguero, lo sabéis, ¿verdad? és possible que ens arribem a formar com a persones, segons la gent que arribem a seguir també a les diferents xarxes. Totalment. Sí. Influye muchísimo tu entorno social. A més, És no. que I l'entorn redes socials social també està ahí, Claro, Sí. no? No vos sí, pasa rollo. que depenent... A mi me passa que jo m'obsessione en alguns comptes, ¿vale? De repente me dona per un tema Sí, a i mi jo també. m'obsessione i començo a seguir a certes persones i és tot el rato aquest tema. Sí, soy. I, clar, i jo soc, en plan, experta d'aquest tema durant una ratxa i després canvie i me passa un altre tema. Bueno, Total. això passava, no? No n'hi havia un que era experto en pandèmies, experto en volcanes, i era el Ay, mateix. sí, es verdad, el meme ese. Claro, Hostia, tú eres qué això, bueno. però cada setmana, no? Crec que no era un meme, ese és el problema. No era un meme, no era un meme, era real, era real. Era real. Sí, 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 sí. El todólogo. El Total, todólogo. els todólogos. Sí. Però bueno, jo com a home, per exemple, si jo no haguera tingut des d'amigues i sobretot, des de seguir amb molts contes, veure molts programes fets per dones i demés que no se veuen, si no vas a buscar-los, al principi era rebuscat. sí. O sea, si jo no tinc tot aquest input, és impossible que tu facis cap canvi ni que almenys te planteges coses. Si que facis el canvi, cadascú tindrà el seu procés i cadascú té el seu ritme. Però si tu no tens la informació del que estan dient les ties, és impossible que en algun moment te sengues al·ludit a lo que estan dient. Perquè jo m'he sentit al·ludit tantes vegades de tantes coses que diu una tia que li han passat, saps? I no passa res. Vull dir, jo segur que he fet alguna cosa que no estava bé, saps? I és el que estem dient abans de escoltes, hòstia, si això ho he fet jo alguna vegada, t'he fet sentir mal a tu i a altres persones. Per tant, alguna hauré fet jo mal. No passa res. Això és reaprendre, no? La paraula deconstrucció, que a vegades està un poc Totalment. manida, no? Però és que és això, no? A mi No és tan m'encanta, complicat. per exemple, en molts grups de col·legues, bueno, jo tinc grups de col·legues que saben perfectament què pensem, la nostra ideologia com va tot cap a un mateix lloc o així, i tinc altres grups de col·legues que no. Mira, xica, pues és que igual, uns són de dretes, els altres el feminisme pues no m'interessa tant, i moltes vegades m'ha passat de com no voler tallar el rollo de la conversa, el bon rotllet, el no sé què, és que te conto un xiste masclista i ja estic, bueno, ja està la meva peça tallant-los. Però això porta a que potser la pròxima vegada que quedem Exacto. vaig a contar un xiste que a Ame no li va molar. Ostres, un abans. Sí, te caricaturitzen, però dius, bueno, per almenys eres conscient. Vale, però i si a Ame no li va molar vol dir que Que sap, esta persona sí. ja sap que està mal, el que està fent. Té una alarma, eh? Sí, total. I crear esta alarma, a lo millor és positiu, no? Perquè igual aquesta persona, davant de mi, pues no, però davant d'una altra persona s'ho pensa antes de fer. I ja n'hi ha una reflexió, i se'n va a casa. I aquesta reflexió pot fer que un altre col·lega que estigui a la conversa també diga, ostres, en sèrio? Està mal? I per què? I me'n vaig a casa pensant, no? I aquest revisar-nos constantment crec que mola i no és només de dir, vaig a llegir-me un llibre de teoria feminista a tope. Claro. No, és que pot ser en una conversa que te faci un clic. Totalment. I quan parle de feminisme, qualsevol cosa. parle de racisme, parle de gordofòbia, parle de lo que siga. I Crec crec que que passa? Moltes vegades també, de cara a ser la persona que corregís, és que desgasta moltíssim. Total. Sí. Ai, la Es pedagogia. como, de verdad, estoy repitiendo esto otra vez. Clar, i és com, joder. Però sí que és veritat que a mi, per exemple, em passa, per lo que estàvem parlant de cagar-la i tal, a mi em passa que moltes vegades tinc molta por quan parle i no controle molt d'un tema, no? De dir,
vaig a dir una paraula que no és correcta, que igual no vull que una persona se senta ofesa o el que siga. I m'encanta que algú, si he dit algo mal, vinga i me diga, escolta, això no nice. Però entenc també que l'altra persona diga, joder, ara, el que estaves comentant, vaig a trencar jo el ritme de la conversa, vaig anar a dir-li, igual no li senta bé, perquè tal, Creas perquè un qual... mal rollo y es como... Claro. Pero a veces esos mal rollos son necesarios, tío. Total. Hay cosas que no podemos transigir. Total. Però Bueno, hi ha dies que no entreu, en plan de... Se quedeu, Sí. en plan de... Si No te tinc dijera el que vull energia. dir-te... Yo es que soy súper Tú peleona. no. Ya. Es como porque es que si no estás dispuesto a abrirte o tal, o sea, es como no vas a formar parte de mi círculo de amigos, si te enfadas y te caigo mal, pues fantástico, uno menos, ¿sabes? O sea, es como yo lo intento, porque yo también soy la primera que me he equivocado, lo sabemos, hola, pinta de marrón. Ojalá alguien me hubiera dicho, Diana, por ahí no, eso no está bien. Rasputin. Ojalá, es que, claro. Pero sí, yo sí que soy de hablarlo y decirlo, intento decirlo de buenas maneras, la asertividad no es mi fuerte, todo se ha dicho. Pasivo-agresividad. Lo intento. Y si veo que no hay tu tía, que se... digo, pues mira, pues esta persona, la verdad es que no me Claro. no me apetece que esté en mi círculo. Igual es como un poco tajante, ¿no? Pero es como, pasa ya tanto que es de, tío, no. És que és com, O sea, no. és com aquesta dualitat. Mola tindre persones a prop que pensen molt distint a tu perquè també va fer-te qüestionar-te, però a la vegada és en plan de a mi si me vas a traure otra vegada lo de les denúncies falses, no vull saber res de tu. O sea, puedes pensar diferente, eso es enriquecedor. O sea, de hecho, tengo un podcast con una chica, con Holly Molly, ella tiene un punto de vista diferente, por ejemplo, respecto al body positive, ella es más body neutral, y entonces está muy bien debatir entre body positive y body conceptes neutral. i Claro, me perc mogolló, es súper guay. Body positive, body neutral. Que és en plan de, ajá. Además, tu cuerpo no te importa nada tu cuerpo. Ok. Súper resumen. Ok. Entonces, cada uno desde su punto de vista es súper guay debatir y decir, no, pues yo pienso esto. Estamos de acuerdo en que no hay que discriminar a nadie por su aspecto. Eso es lo importante. absolutamente. Luego, a partir de esa base, pues ya, claro, no voy a estar haciendo algo con una persona que se ríe todo el mundo por su físico, que se cree aquí Claro. Dios en la tierra. Eso no. Xiques, bueno, jo dir-vos que teniu tot el permís del món per corregir-me, si m'equivoque, en o dic alguna cosa. Per favor, idem, per fora favor, de- jo també. Però és que Però crec que... no Crec vull que... ja sempre. Sí, per favor, però la senyal d'alarma és el més important, la senyal d'alerta. S'endurmeu al meu terreny altra vegada, però és en plan, els tios hauríem estar en la senyal d'alerta en tot moment, perquè tenim moltes coses que han funcionat molt malament. Si No? parlem de privilegis... Hombre. Sí, és que n'hi ha molt. Bueno, N'hi ha molt. jo crec que els tinc tots. No me falten privilegis ja. És en plan de blanco, caucásico, Ya. heterosexual, I hombre... a nosaltres ens passa que, bueno, per almenys a mi, parlo en primera persona, em passa que moltes vegades no sóc conscient de lo privilegiada que sóc, encara que no significa que siga privilegiada. Passa. Vull Sí. dir, sé Claro, yo no que... gasto la palabra privilegio como que guay. No, Ya no, me hagas al no, contrario, es en no, plan... Comentaba antes, Pero digo, eso no parece. soy una mujer blanca, Claro. además soy una mujer cis, o sea, en plan de... Exacte. sigo siendo claro. privilegiada a pesar de todo. Sí. Sí, però és que a partir d'ahí se treballa. A mi, la primera que me va ensenyar a que des del grup nosaltres no havíem de parlar de feminisme va ser Ame, i això és superguai, escoltar, és en plan Claro. de, jo no vaig a... 11 tíos cis-hetero hablando de feminismo. Seria com surrealista. No, crec que va ser una ocasió que em va dir... N'hi havia un tema, no?, de què voleu Jo te vaig dir parlar? si podia escriure una cançó del paper de l'home en el feminisme. I tu em vas dir, bueno, això igual que ho diguen les ties, no? I jo Con dic, pinzas esto. No, el que jo volia dir és, mira, teniu un espai, sediu-lo, per a que, no? És com, per què he de fer jo un discurs sobre racisme? Veus? Jo, una persona que no tinc, o sigui, que tinc aquest privilegi, altra volta tornem, un privilegi que no és una cosa positiva, no? Exacte. te pots haver equivocat en un moment o no haver fet les coses com tocava o com tal, i ara no fer-ho. Però nosaltres sols hem de parlar des dels privilegis i des de com, des d'ahir, respectar l'altre. I jo crec que és important no parlar de temes, sobretot uns temes sensibles que a persones ens atravessen, o sigui, altres persones atravessen i realment condicionen les seues vides, crec que no ficar-se les seues paraules en la nostra boca, perquè al final el que estàs fent és tornar a xafar a aquestes persones. Jo, per exemple, també em passava, parlant de cagades, no? Jo, el meu projecte d'il·lustració, al principi vaig parlar d'alguns temes que, mira, xica, jo no estava dins d'aixes lluites. I hi ha un temps que amb la revisió vaig dir, val, el que vaig a fer és, tinc un altaveu, tinc un compte d'Instagram, tinc una capacitat que és la d'expressar-me a través de la il·lustració i dia 31 de març, dia de la visibilitat trans. Què tinc que dir jo d'ahir? Aleshores, contacta una persona trans, vols escriure'm alguna cosa? Què vols dir avui? El meu Instagram avui és teu.
jo te faig una il·lustració i el text el fas tu. I crec que està guai i això me porta a pensar un altre tema, perdoneu, que xerro molt jo, estamos acostumbrats. I normalment se fan les 5 del matí enllaçant temes en ame. Jo n'hi ha una època en la meva vida que necessitava saber tot, tindre una opinió de tot. El síndrome del telediario, que m'acabo d'inventar. Podria Pues le colar, pegaría podria mogollón. colar. Estaria guapíssim, el síndrome del telediario. Era cuando ni había una conversa, ¿no? Y era de, que piensa algo, posiciónate. ¿Sabes? Di tu I- frase, Ralph. I és que, claro, igual no tinc una opinió sobre aquest tema. I he après a reconciliar-me mateixa i dir, tia, n'hi ha molts temes que no tens ni idea i està superguai. Calla i escolta. Claro. Y no pasa nada por decir, pues mira, no tengo la información suficiente para crearme una opinión de esto. Hablad, yo escucho y ya veo qué onda. Jo, per exemple, el que estaves dient que hi ha dos vertents de acceptació del cos, en plan de m'importa nada, Exacto. i estimar-lo molt, pues no havia fet mai aquesta reflexió i quan estaves dient dic, i jo què soc? Ja, ara ja ho sé. Y yo que soy... Saps el que vull dir? Sí, sí, He après sí, una sí, altra sí, cosa, hi ha dos maneres de veure's a un mateixa. Claro. Tots els Que lo dies hagas o que no te aprenem. importe. Quitarle esa, digamos... Em sembla superguai. Què sou vosaltres? La meu o no vos importa? Pues mira, no tinc una opinió i estic super Ole. contenta de no saber-ho. Vale, doncs m'acabé de donar compte que jo tinc que tenir una opinió com en seguida. Perquè per això t'ho he preguntat, de què és això? I sí. Jo soc body neutral. Boli neutral. Buah, m'estic perdent de la hòstia ja. Body neutral. És el que havia dit. El positive. Però ho ha dit en anglès. Claro. Body positive y body neutral. Ah. Neutral, la paraula Claro. és igual. Body neutral. Havia sentit polineutral. I jo he dit, què és polineutral? Vale, perdoneu-me, Vaya tela. Ves, n'hi ha vegades que no fa falta dir que eres un ignorant, ho demostres directament. És molt difícil veure't bé tot el rato. És un exercici constant que has d'estar ahí constantment. Tingues o no un cos normatiu, és constantment estar repetint-te que tot està bé, que tot està bé. I jo, per exemple, el que faig és, en comptes de fer això, passe. Perquè com el meu temps és limitat i el dedique a 80.000 coses més, pues, al final m'oblide del meu cos. O sigui, és com, bueno, està ahí. Yo, de hecho, lo que defiendo es que no están separados, están absolutamente unidos Total. y que el body positive no te está penalizando o martirizando si un día te encuentras mal con tu cuerpo. Todos tenemos días malos que dices, jolín, hoy no me veo, hoy estoy horrible, hoy tal. I al revés, també. En plan, jo passe, però de vegades dic, mira, Escúchame, Mira, cariño, que este mira, body, ¿eh? claro. Que body neutral ni nada, body pibón. Ja, jo no tinc dies d'aixòs. No, no tienes Igual body perquè pibón. sóc massa body neutral. Excessivament body neutral, és en plan de... Hi ha dies que pense, Neutralitat. quants dies fa que no m'he mirat a un espill, també? Sí que si vosaltres, la paraula arreglar-se, no? Jo la tinc super interioritzada. És que no... Però jo no sabia que estava mal, en plan, perquè està mal. Ah, que està mal? A veure, no és que estiga mal, però... La gasta hasta yo y no me arregle. Això t'ho ¿Qué calla. tengo que arreglar? Claro, no, Perdoneu. aquí no hay nada que arreglar. Yo, de hecho, digo maquearme desde hace mucho tiempo. Ya, es verdad. Vale. Voy a maquearme o voy a tunearme. Es como... Es que te he dicho que era de barrio, somos de barrio en Mercadona. Entonces, maquearse es como... Bien, ¿no? Clar, Sí. és que... I aquesta reflexió no l'havia fet mai. En plan, no sé. Es que arreglar es algo que está trencat, ¿no? Exacte. Implica algo que està Però no me l'havia trencat. plantejat mai. Però són coses que tenim apreses, com per exemple certes expressions racistes o el que siga, que les tenim tan inserides, se diria així, no? Inserides. Pot ser. Jo diria interioritzades si no sé lo que vol dir inserir. Volia fer-me la lista i al final no. Sí, yo me he tenido que quitar muchas cosas. Yo decía mucho, y esos vídeos están ahí, es que voy a salir de aquí cancelada. No me vais a no, coger nena, para el que piso. no. De la cancelació. Voy a acabar durmiendo debajo de un puente. Yo decía mucho, pero como señal de empoderamiento, en plan, no me vaciles que saco la negra que llevo dentro. Pero porque para mí la mujer negra ha sufrido tanto que es una mujer como mega empoderada, ¿no? Ja, però quan tens que explicar el xiste... No, cuando tienes que explicarlo no es ok. Entonces yo lo decía mogollón y era como, no, tía, o sea, para de pintarte de marrón, para de decir que sacas la negra que llevas dentro, o sea, stop it con esto. Perdoneu que sigui un poc fric, però a mi sempre mos mola molt xuar a aquestes coses. Vos proposo una cosa. ¿A qué? ¿A ser negro? No, perquè... T'imagines? T'import. Has menjat per això, Esta persona es un hombre cis hetero, no puede parar. No, però quan... M'encanten les hòsties que vaig rebent. No, però quan heu dit d'expressions que tenim com super inserides o interioritzades, Sí. Inserides és com, és- no, és com les podríem canviar, no? I se m'estaven ocorrint moltes coses i vos proposo una cosa. Canviem-les completament al revés. En lloc de dir eixa
eixe grup discriminat que forma part de la paraula, fem l'antònim. Com havia Saco la dit? blanca que llevo dentro. Saco la blanquita queda que llevo rarísimo, dentro. claro. Queda Es fatal. como que sacas el privilegio que has tenido toda tu vida. Claro. Claro, no, pero es com que se canvien... Yo la primera en la fila, voy a sacar la blanca que llevo dentro, apartarse. Ara, però entonces estàs dient, no estàs fent gastant la ironia, és veritat. O sigui, Sí, jo la primera està fila feo. És trac que la no té, blanca. no té sentit. Me passa molt en mon pare, me va matar, però que mon pare té, en plan, el típic bolset d'home és supercòmode dir-li mariconera. Bueno, Lo I sabia. jo estic soc un punyetero taladro, en plan, no, bolsito, però, o bolset, però és que... te pots creure que per a mi la paraula mariconera no tenia un lligam en el col·lectiu homosexual? Eso me pasa Hòstia, mucho. acabé Ese de, es el acabé de problema. fer un Sí. boom. Claro. Mariconera, hetero, és que com... Claro, no es un bolso. lo que pasa es que, claro, Seguim xondeix això. Seguim xondeix això. a ver, yo entiendo. Es que vamos a ver siempre el bolso, se asocia a lo femenino es mal. Claro. Y entonces, como no Pero- le puedo pero això llamar. no li diu Però bolso, Polso no. també té una connotació negativa? No, però però llevar jo el dic, hòstia, no la pillo. Normalmente, una persona que le llamaría mariconera tendría una connotación negativa dentro de su subconsciente, sí. las cosas femeninas, que es lo que ha Claro. pasado con el lenguaje y con la vida en general. Clar, el perquè patriarcado, el amores. portar bolso està associat a la dona. Aleshores, un Claro. home que porta un bolso és un home afeminat. Claro. Va, sabeu què passa? Que és com, Afeminat de com veritat, algo de veritat negatiu. encara... Exacte, per això se li diu Justo. mariconera. Ostres, tu! I per això no se li mai. diu bolso. Sí. Però si els futbolistes, que és el més heterosexual, random, unga, porten tots I els quinquis. heterosexualera. Quiero decir, sí. Por ejemplo, se dice mucho, te vas a comer un postre. Què és això? Què és això? No, no acaba la frase, ¿no? No, que si te vas a comer un postre, un dulce. Eso. Claro. Que hay gente que dice, eso se ve mucho en Instagram, en plan, me voy a poner todo gorda, noche de gordas, Exacto. o no sé qué. Y es como, tía, ayer me comí un plato de lentejas, no me comí una tarta, y yo estoy gorda. O sea, ¿en qué sentido esa comida es de gorda? O sea, ¿qué quieres decir? ¿Una comida calórica? O sea, como con muchas calorías, bien, pero no digas, esta noche me voy a poner todo gorda. Porque se da por hecho muchas cosas cuando ves a alguien con el cuerpo gordo y entonces hay como que deconstruirlo, ¿no? O sea... Sí. Però també se donen per fet coses, per exemple, jo soc vegetariana, ¿vale? I la gent dona per fet que jo no estic tan sana com una persona que sí que menja carn. Pues imagínate yo que soy Una vegana y gorda, tía. O sea, escúchame, Carmen. Hi haurà gent que li, Esto- farà, que li explotarà el cap de ¿cómo puede ser eso? En plan, Así de veces, no me lo creo. Hace 8 años que soy vegana. Y es como, no me lo creo. Porque es que las papas fritas no son veganas, ¿no? Bueno, però jo no sé vosaltres, però me creu moltes vegades en falsos nutricionistes i falsos metges. És en plan de, Totalmente. no, si ho dic per la teua salut, a una persona que està grossa. No, és que t'ho dic per la teua salut perquè t'hauràs de cuidar mentre me fume un cigarro igual estic pintant-me una ratlla, saps què m'estàs contant? Absolutamente. Saps? Lo de que les persones que critiquen o que fan un greuge sobre un altre és perquè estan mirant els seus propis tal, Jo jo crec que crec que sí, és perquè total. no són conscients del mal que et poden fer dient de certes coses. Yo creo que no, que precisamente porque son conscientes que hacen daño lo hacen, porque te quieren ver ahí. Tan maquiavélica és la gent. Oh, sí, tío. Perdona La que gente es muy sempre pensé malvada. que no. Saps? Tío, la gente es com- muy malvada y va con una mala I baba sobretot increïble. que no, la gent no mira el canvi. O sigui, quan algo està com superestablit de, vale, Exacto. no, en plan, ser vegana, wow, madre mía. Sí. És com que no poden suportar que tu no menges carn o que no menges peix. Es inconcebible para ells. Y es como, Claro. vas a hacerte sentir mal. Ah, bueno, pues luego otras cosas sí que te las comes. Claro. En plan, ¡Hostia! A mí me Sí. aguanta. En plan, així de coñazos y vegades. pollazos. Sí. Hòstia. Escúchame, I és com, quina necessitat de fer-me Ahí sí sentir que eres mal? especista, ¿eh? es que nunca te han dicho, pero luego no te lo tragas, eso sí, ¿no? I, ¿Cuántas tio, veces és te lo han molt dicho, Carmen? heavy, és molt Va, aneu en heavy. sèrio? Sí. Hòstia, No, n'hi ha un Sí. bullying molt directe Sí, cap sí, al sí. vegetarianisme. Y no te han veganisme. dicho, eso son proteínas. Però un segon, No, però així de sabeu què vegades, m'esteu En sèrio? recordant? Estic flipant. Però és que Ah, sí, tia. jo... Això Veus, els carnívoros no tenim és aquestes una coses. discriminació. És el privilegi. És un privilegi. És el privilegi. És el Clar, privilegi. és un veritat. privilegi, totalment. I jo també pense, bueno, és que pense que el veganisme és un camí de deconstrucció. Jo no m'he plantejat, i dubte que em plantege, deixar de menjar carn, perquè és com que m'agrada molt. Dame una setmana. És molt hetero, Però això, eh? és molt hetero també, no? Lo de Ja. menjar carn és com molt hetero. Hòstia, molt jo hombre no ho hetero. sé que així, però igual és així perquè no som conscients Crec de que moltes n'hi ha coses. estudis i tot. Però pregunta, per a mi... És de veres. Gràcies, Carmen. És que ho vaig veure fa poc. Per a mi no és el mateix. Quan parlem de deconstrucció, Sí. deconstruir-se en el racisme, en el classisme, en el masclisme, per a mi és absolutament necessari i segurament estic equivocat, però deconstruir-se en el que és la conducta alimentícia,
sempre he pensat que no és necessari. I, com sempre dic, me podríeu convèncer, però a dia d'avui no hi ha res dins de mi que em diga per a construir aquest món millor és perquè no estic tan implicat Claro. en la causa, Pero es suposo. porque no piensas que es importante deconstruirse en el especismo. O sea, de verdad que crees que te hace a ti... Saps què passa? Que la paraula especismo és la primera vegada que l'escolto avui. Vale. ¿En serio? Sí. Guau. Veus? ¿Qué Això- piensas que significa? Vale. Això m'encanta, aquestes preguntes. Veus? Això és la típica de és especismo? opinar sobre coses que no tens ni idea. M'encanta. Pues Todólogo. entenc... Uau, me costa molt explicar això, eh? O sea, per a mi, conforme entès per context de l'especisme, és com el falocentrismo, però de l'especisme, des de la Pensa en la paraula, en plan... de l'espècie. Sí, Muy bien. sí. Pero la especie siempre entès la especie humana. Entonces, claro... al Hay final- muchas especies. ¿Qué especista es, no? Diciendo solo está la especie humana. Em mola, perquè avui me'n vaig seguint body neutral i especista, entenc. Hola, arribar a una Un moment, espera. Arribar a una entrevista de treball de dime dos palabras que te definan. Pues desde ahí soy body neutral i especista. Jo penso que de cara a com tu mires a les persones, fa molt, no? Si li dius, ai, mira, t'estàs menjant un tros de carn, però si dius, si una persona està menjant un tros de carn o el que siga, però diu, vull reduir el meu consum de carn, igual esta setmana, en comptes de menjar 4 dies, menge 2. Claro. I tu li dius, hòstia, pues que guai, ja estàs fent paper. En plan, és la forma d'enfocar-ho, tio. Al final fas molt més si no ho abordes des de la superioritat Com en moral. quasi tot en la Sí, vida. Claro. ¿no? Exacto. Pero ¿sabes lo que pasa? Es que aquí hay matices. Porque sí que es verdad, se saca más con miel que con hiel y yo soy a tope con eso. Yo a siempre, tope, yo a tope. Mielista. Total. Especista, Especista, body neutral y mielista. Pero, claro, es como si te dijeran... Yo entiendo cuando la gente habla de esto desde este punto de vista, aunque no lo comparta. Es como si dices, bueno, machismo, pero vamos a permitir un poquito de machismo, pegar un poquito a la mujer, no mucho. En Veus? plan, És que jo ahí tinc ja una diferència de... Claro, porque d'entendre- pones a otro nivel Claro. el tema de maltratar a la mujer a comerte un animal. A nivel cultural, dices, siempre hemos comido animales, ¿no? Entonces, como sí, bueno, y a nivel cultural también se pegaba siempre a la mujer y ya no se puede hacer. O sea, Ese argument no és vàlid, mai és vàlid. claro, Ya, pero lo- mai te és lo vàlid. tiran mucho fuera. Los Bueno, veganazos claro, te lo sí, tiran bé, mucho molt fuera bé. Pero es y de- te quedas como, ¡ay! Ja. Però si tu notes que la persona té predisposició, és el que estava contant. A més, si estàs en un grup d'amics i veus que les persones tenen predisposició, ja dius, ese xiste, tal, igual no... Tal, no és el mateix de, ese xiste supermachista, tal, que també està bé, perquè estem hasta la figa dels xistes masclistes i Eso ya depende de la vara de medir cada uno de tolerancia que tenga, yo creo. I jo crec que també les ganes de fer pedagogia. N'hi ha gent en la societat que està cada dia pegant-se contra la paret i fent pedagogia i anant a manifestacions i organitzant-les i fent associacions per coses. I després n'hi ha altra gent que se va trobant el caminet fet, Sí. que diu, li lleva importància a lo que aquestes persones van fent cada dia. I bueno, és que viure la vida així és molt fàcil, però després és el que tu dius, te vas a aprofitar d'aixes coses. Absolutamente. jo no sé si vos ha passat, però jo he tingut èpoques de dir necessite desconnectar d'este tema. Sí. Fica-li feminisme, Sí. fica-li el que siga, Sí. perquè m'afecta tant a la meva energia que necessite desconnectar. I he sigut molt més feliç. Vos proposo una altra cosa un poc friki. Qui tinga això en les mans va ser la típica persona que en el sopar dius cállese ja, saps? Vale. Deixa'm estar. Perquè diu comentaris de mierder, perquè... El típico señor, suéltame del brazo. El típic. Vale. Sí? O sea, el cunyau per excel·lència, el que tots entenem com això. Vale. Vale? I jo vos tiré un tema i jo començaré ara i després vosaltres. Però heu de vindre per mi i quan el portes tu anem a anar per tu a muerte i així sempre. per mi no. Sí. O sea, guerra al cunyau. Bueno, què, xiques? Que esta nit deixin de festa. Porta el contracte preparat així per si acá lligue i alguna xavala tal. O sea, es que me da ganas de pegarte, tío. O sea, Ho fem molt bé. No, que jo tinc que ser cunyau tot el rato, vale? ¿está diciendo esto de verdad? Le pegamos. No, perquè jo tindré el teu consentiment, saps el que És vull que saps dir-te? què passa? A mi em fa ganes de... Digo, es que me lo estoy creyendo que no te lo has visto muy bien. ¿Que tienes mi consentimiento para qué? ¿Para que te pegue una pedazo de leche? Ah, no sé. Com, És que jo no sé entrar com ahí. ara les dones podeu fer tot el que vulgueu i nosaltres ja no podem fer res. Calla. Es que Yo me quedé en shock es tan siempre. heavy, lo has caracterizado tan bien, o sea, que solo podría decir, es que es imbécil, pírate de aquí. És que, ¿Qué hacías? és que hi ha moltes referències. Hi ha Claro, moltes es que es como referències, todo llavors. concentrado en uno y es como, esta persona, ¿qué coño hace aquí? No ¿O qué? puc més, per favor. Quema. És en plan de, ja ho sé, que sóc Para el con la problema. planta porque me has caído un poco mal de verdad. Vale, anem a qüestions
racistes, inmigració... ¿Por qué? Porque me pinto de marrón. Qué casual el tema, ¿no? No, para nada, Esta poniem. persona que la han cancelado por racista. ¿Vale? Jo estic patint per com me toca a mi. ¿Le das tú? yo es Le doy que yo, venga, le estoy doy yo. colapsando. Es que esto antes, hace unos años, pues estaba mucho mejor, porque no había tanto negro, tanto moruzo. Vas al médico... Es que vas al médico, está lleno de panchito, ya no te cogen nunca al médico. Un segon, anem a veure. Fa quants anys? Perquè fa molts anys així vivíem els Pues mira, àrabs. hace poco. O sea, yo cuando era pequeña se vivía súper bien. O sea, cuando estaba Aznar había una paz increíble en España. Éramos todos blancos. no puedo tomarte té. No se veía un pancho por ahí, ni ningún moruzo. Ya está lleno, lleno. Però realment el que té un poquet de racisme, té un poquet de masclisme, té un poquet de classisme i té un poquet de tot, Y un eh? poquito de especismo. Le faltaba. Perdón, tenía que soltar. Quin más? tema li fiquem? Gordofóbica. Gordofòbica. Es culpa tuya, me has dejado la violencia dentro. No he podido desahogarme contigo. ¿Cómo era el dicho? Taisi la blanca que portes. El dicho, eh? O sigui, el Carmen, refrany, com el refrany que s'acaba buenísimo. d'inventar, eh? Este tema tinc molts arguments perquè ho he rebut tota la vida. Així que... Ara vas a ser allò Entonces, que has tienes- vist alguna Hay que ser vegada, lo no? que o tía. ¿Tienes algo que comentarme? Mira, sí, hauries de mirar a veure la teva salut. Sí, ¿tú crees? Sí, perquè és que els quilos de més ja no són algo estètic. És que això desenvolupa moltíssimes enfermedats. I a més, tia, no, en sèrio, és que... És que fa molta risa i damunt no la compara en plan... Desenvolupa moltíssimes enfermedats. Ara, torna-me. És que el que us estic dient m'ho han dit a mi, alguna vegada. Diana, així no va voler-te ningú. Jamás. Soy Real, virgen. real com ho han dit. Hòstia, me t'estàs clavant molt en el paper. Tú eres ahora la que está completamente en contra de los derechos de la gente trans. Uau. Pensava que anaves per vegano. Yo también. Especista. ¿Puede ser transfoba y especista? Todo mal. Ai, vale, O sea, sí, un hombre toma. heterosexual, random. Vaig a romangar-me. Podría ser tú. ¿Quieres que haga de mí? Cabrones, no, Eso eh? és picante. O sigui, anem a deixar fora ja això, eh? O sea, soc quasi normal, ¿vale? Soc quasi bona persona. Venga. Anem allà, T'està costant, senyoreta? eh? M'està costant, m'està Bueno, costant. que alegria, eh? Per fi així endavant, encara que no sigui fàcil la llei trans i la gent podrà decidir qui vol ser en tot moment, eh? Clar, Carmen, para pagar-li les operacions, perquè, clar, això se paga de tot lo de nostres impostos. és el que té la Sí, sanitat com pública, quan no? tu tens diabetes O i què? te paguem les coses. Però és que això no té cap tipus de sentit, perquè aquesta persona vol canviar-se de sexe perquè vol. Per què tu te vols canviar de sexe? No té cap tipus de sentit. Si Déu t'ha donat un cos, és el cos que t'ha donat. És que si entrem en Déu ja me diràs. Qui has dit? Es que estar escandaloso Déu, con ta lo que mare has i hecho ton tú. pare. Y tu madre y tu padre que educación te han dado a ti para que tú digas eso. Toma, pim, pam! Eres el vivo resultado de que una pareja hombre-mujer no garantiza una buena Una buena persona en la educación. sociedad. Joder, Voy a agafarte tú. La gente creyendo que es real estamos diciendo esto. Pero esto es triste porque sabemos decirlo porque lo hemos vivido en nuestro Porque lo entorno. hemos- claro. Esto lo hemos visto de una manera real. Porque lo hemos recibido. I última pregunta. Així estàvem fent la gràcia. Cregueu que fer eixe humor en un entorn de confiança en el que tots sabem qui som i qui no som se pot fer o que tampoc en l'entorn de confiança? A este nivel tan heavy no. O sea, a mí me gusta hacer humor negro, pero wow. Esperem que no hi hagi molts pissets en gent com el que érem nosaltres quan portàvem la planteta esta, ¿vale? Que hi haurà, sí. Que seria millor no veure-los i que ningú veguera eixa oscuritat? També, per favor. M'encanta, xiques, saber que esteu en contra d'aquest personatge Sí, en el sí. que us heu clavat. Això és una porta oberta al piset. Superar aquests red flags. Jo avui, després d'esta trobada, me'n vaig preocupar perquè sé que si fora per a mi, el que marxava és el senyor especista. Però hi ha molta gent que molt. És treballar-se-ho i no parar de treballar-se les coses. Eso és, sempre Poquet necessari. que fem dia a dia, ja estem fent. Marxem a dormir, demà se curra. Sí. Cuando nos digáis si podemos Bueno. quedarnos solo en el piso. O pido unas hamburguesitas. Esta persona tan cuñada no puede parar. Ame, tíralo ya, tíralo ya. ¡Qué asco, Dios mío! ¡Qué asco! ¡Qué asco! Venga. Cancelado.